Hola a tots, soc el Pablo i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a sumar i a restar fraccions algebraiques, és a dir, fraccions on el numerador i el denominador tenim monomis o polinomis. Per sumar i restar fraccions de qualsevol tipus hem de tindre un denominador comú. Aleshores, en el primer pas trobarem un denominador comú fent el mínim comú múltiple dels denominadors. En el segon pas reexpressarem aquestes fraccions amb fraccions equivalents que tinguin aquest denominador comú i en el tercer, com que ja tindrem aquest denominador comú, ja les podrem ajuntar. Si t'hi fixes, són exactament els mateixos passos que seguíem sumant i restant fraccions normals de tota la vida. Primer trobàvem el mínim comú múltiple factoritzant els denominadors i agafant tots els factors on me sortissin el major exponent i després reexpressàvem les fraccions amb fraccions equivalents amb el mínim comú múltiple com a denominador. 3/4 era el mateix que 9 dotzens i un sisè era la mateixa fracció, era una fracció equivalent amb 2 dotzens. I ara que ja teníem les fraccions amb el mateix denominador, les podíem sumar o restar. En aquest cas, 9 menys 2, això ens donava 7 dotzens. Ara anem a replicar aquests passos amb aquesta fracció algebraica. El primer pas serà el mateix, factoritzar els denominadors. En aquest vídeo no em pararé a explicar pas a pas com factoritzar, per això ja tens dos vídeos que te deixo al link de la descripció i que te recomano de veure abans de posar-te a fer això. Molt de pressa, per factoritzar un polinomi el primer pas sempre és intentar treure factor comú, però aquí no pots treure factor comú perquè no tens x a tot arreu i tampoc tens números a tot arreu. Aleshores, com que te queda una equació de segon grau, pots o veure que aquí hi ha una identitat notable o, si no, solucionar aquesta equació de segon grau completa amb la fórmula de les equacions de segon grau completes. I en pic hem trobat les dues solucions d'aquesta equació, x1 igual a 2 i x2 igual a 2. Factoritzo el polinomi de segon grau utilitzant la fórmula que ja us he ensenyat. A per x menys x1 per x menys x2. A és el coeficient de x al quadrat, és a dir, 1. I x menys x1 i x menys x2 és x i les dues solucions canviades de símbol. Arreglant això, com que l'1 multiplicant no me fa res i tinc 2x menys 2 iguals, això ho puc ficar com x menys 2 elevat al quadrat. I així ja he factoritzat el primer denominador. Ara anem a factoritzar el segon, x al quadrat menys 2x. Per factoritzar el primer pas ha de ser treure factor comú, i aquí sí que pots treure factor comú, perquè malgrat no tindre un nombre a tots els termes, sí que tens x a tots els termes. Per tant, pots treure una x, perquè com a poc tens una x. I a dintre del parèntesis dividim x al quadrat entre x, que és x, i menys 2x entre x, que és menys 2. Com que dintre del parèntesis et queda un polinomi de primer grau, això ja està factoritzat. En pic hem factoritzat els denominadors, ara ens toca fer el mínim comú múltiple, on haurem d'agafar tots els factors al major exponent. Però abans vull que entenguis bé a què ens referim amb un factor. Un factor és qualsevol cosa que m'està multiplicant. Per exemple, aquí la x és un factor i aquí l'x menys 2, tot això també és un factor. I a dalt, l'x menys 2 també és un altre factor, el que el tinc elevat al quadrat. A més, també pot ser un factor un número que haguem tret a fora de factor comú. Si no és primer, l'haurem de factoritzar en primers, aquest número que haguem tret a fora. Aleshores, aquí de factors només tinc x i x menys 2. Agafo tots els factors on me surtin el major exponent. De x me surt només aquí a la 1, per tant, agafaré aquesta x. I de x menys 2, com a molt, em surt elevat al quadrat. Per tant, agafaré de factor x menys 2, però elevat al quadrat. I per tant, el meu mínim comú múltiple serà tot el que hagi encerclat, x per x menys 2 al quadrat. En el segon pas, el que has de fer és escriure els denominadors amb la seva factorització. Aleshores, aquí en lloc d'escriure x al quadrat menys 4x més 4, escriuré la seva factorització, x menys 2 elevat al quadrat. I aquí, en lloc d'escriure x al quadrat menys 2x, escriuré la seva factorització, x per x menys 2. I ara he de reexpressar aquestes fraccions amb fraccions equivalents on hi hagi el mínim comú múltiple com a denominador comú. Per tant, m'escric el mínim comú múltiple a tots els denominadors. I perquè això i això sigui igual, el que li he afegit al denominador de gratis també li he d'afegir al numerador. Anem a veure la primera fracció que li he afegit d'aquí respecte a aquí. Doncs aquí, que aquí no hi hagi, li he afegit una x multiplicant. Per tant, si aquí al denominador li he afegit una x multiplicant, al numerador, a tot el numerador, també li estarà multiplicant una x.
Per tant, la x que li he afegit de gratis al denominador també li afegeixo de gratis al numerador. I ara, això i això sí que són equivalents. Si t'atxessis les x, podries tornar enrere. I aquí, respecte a aquí, què li he afegit? Doncs aquí tinc un x menys 2 al quadrat i aquí només tinc un x menys 2. Per tant, això li he multiplicat per arribar aquí un x menys 2. Si aquí li he afegit de gratis un x menys 2 al denominador, també li he d'afegir un x menys 2 multiplicant tot el numerador. I perquè estiguin multiplicant tot el numerador l'hauré d'escriure entre parèntesis, superimportant això. El numerador que tenia entre parèntesis estarà multiplicant també entre parèntesis l'x menys 2 que li he afegit de gratis. I ara, si aquí tatxo un x menys 2 i un x menys 2, també podria tornar enrere. Aleshores aquí, com que ja tenim un denominador comú, ja ho podem ajuntar en una sola fracció. I ja puc començar a operar. X al quadrat per x. Aquí me quedarà un x al cub. I a l'altra banda, molt d'ojo amb els negatius, perquè el negatiu me quedarà restant tot al numerador. Per tant, hauré de fer aquesta doble distributiva i tota em quedarà amb un negatiu davant d'un parèntesis, perquè el negatiu m'ha de restar tot aquest numerador. Ara, en el següent pas, com que me queda aquest negatiu davant de tot aquest parèntesis, què me feia un negatiu davant d'un parèntesis? Doncs em canviava el símbol de tots els termes que tinc a dintre del parèntesis. I ara que ja no tinc parèntesis, puc operar aquí. Puc ajuntar les coses que tinguin la mateixa part literal, les mateixes incògnites al mateix exponent. Per tant, podré restar x al cub menys x al cub, que directament ja se'm tatxen. I ara ja hauríem arribat al final per mi. Però amb aquest tipus d'exercicis els profes de mates demanen que arribeu a un lloc diferent. Igual hi ha profes de mates que us demanen que ara factoritzeu el numerador i intenteu tatxar. I altres profes de mates que diuen que expandiu aquest denominador, que feu aquesta identitat notable i després la multipliqueu per x. Per mi, això és un resultat correcte ja, però assegura't de preguntar-li al teu profe de mates fins on vol que arribis. Ara anem a practicar amb aquest parell d'exercicis. En el primer pas, com sempre, és factoritzar els denominadors. Però aquí veig una cosa, als denominadors no hi tinc polinomis, hi tinc monomis. I per factoritzar monomis, l'únic que he de fer és factoritzar els coeficients en primers. He factoritzat el 6 com 2 per 3, el 9 com 3 al quadrat i el 4 com 2 al quadrat. Ara faré el mínim comú múltiple de tots els termes agafant els termes comuns i no comuns on me surtin el major exponent. De termes aquí tinc el 2, el 3 i la x. Agafo el 2 on me surt el major exponent, és a dir, 2 al quadrat. El 3 també on me surt el major exponent, 3 al quadrat. I la x també on me surt el major exponent, és a dir, aquí, a la x al cub. I per tant, el meu mínim comú múltiple és 2 al quadrat per 3 al quadrat per x al cub. Em reescric la meva suma i resta factoritzant els denominadors i ara em reescriuré les meves fraccions com fraccions equivalents amb el mínim comú múltiple al denominador. El que li hagi afegit de gratis al denominador també ho hauré d'afegir al numerador. D'aquí a aquí què li he afegit? Aquí tenia un 2 i aquí tinc un 2 al quadrat, per tant li he afegit un 2. Aquí tenia un 3 i aquí tinc un 3 al quadrat, per tant també li he afegit un 3. I aquí tenia una x al quadrat i aquí tinc una x al cub, per tant també li he afegit una x. Si al denominador li he afegit un 2, un 3 i una x, al numerador també li afegeixo un 2, un 3 i una x. A la segona fracció tenia un 3 al quadrat i després tinc 2 al quadrat per 3 al quadrat per x al cub. Què li he afegit? Doncs li he afegit tot aquest 2 al quadrat i també li he afegit tot aquest x al cub. Perquè aquesta i aquesta fracció siguin equivalents, també li hauré d'afegir aquest 2 al quadrat i x al cub al numerador. I a l'últim, perdoneu que aquí m'havia equivocat, tenia un 2 al quadrat i segueixo tenint un 2 al quadrat, no li he afegit cap 2. No tenia cap 3 al quadrat, però aquí sí que tinc un 3 al quadrat, per tant li he afegit un 3 al quadrat. I sí que tenia un x al cub i segueixo tenint un x al cub. Per tant, de x no n'hi he afegit cap. Si al denominador li he afegit un 3 al quadrat, perquè sigui equivalent, al numerador també li he d'afegir un 3 al quadrat. I ara que tinc un denominador comú, ja puc sumar i restar les fraccions en una de sola. I vaig fent les operacions ja. 5 per 2 per 3 és 30 i afegeixo la x. X per 2 al quadrat per x al cub és 4 per x a la quarta. I l'últim, hem d'anar en compte amb el negatiu. Hem d'estar pendents que el negatiu ens quedi restant tot aquest denominador.
Com que només hi ha un terme, no cal ficar parèntesis. Fico el negatiu i ja me quedarà restant tot l'1 per 3 al quadrat. Em queda restant tot aquest 9. I això ja no ho pots operar més. Com a molt podries ordenar el numerador i per mi això sí que hauria de ser ja el teu resultat final. I abans de fer el bé, una advertència, no facis aquest error perquè si el fas tindràs un 0 i aquest exercici. En mates ens encanta tatxar. I aquí moltes persones veuen un 8 i veuen un 8 al numerador i al denominador i automàticament el tatxen. Si fas això, tens un 0 a l'exercici. Tingues present que per tatxar una cosa en mates ha d'estar multiplicant tot el numerador i tot el denominador. En polinomis normalment això vol dir que has factoritzat abans. Aquí aquest 8 estaria multiplicant tot el numerador perquè està sol, però no estaria multiplicant tot el denominador perquè està sumant. Per tant, aquí no pots tatxar. En polinomis, normalment per tatxar, abans has d'haver factoritzat. I ara sí que anem amb el bé. El primer pas, com sempre, serà factoritzar els denominadors. I el primer pas de factoritzar és treure factor comú. Aquí tinc un 2 als dos termes, puc treure aquest 2 del factor comú i també tinc x a tots els termes. Com a poc, tinc la x al quadrat que puc treure. I a dintre del parèntesis 2x a la quarta entre 2x al quadrat, x al quadrat, i 2x al quadrat entre 2x al quadrat, ojo que no és 0, és 1. Com que em queda una equació de segon grau a dintre del parèntesis, per trobar les solucions, si no veus la identitat notable a al quadrat menys b al quadrat, trobem les dues solucions, x1 i x2. Com que és incompleta, la puc solucionar aïllant la x al quadrat i passant-ho com més menys arrel quadrada, i ja tinc les dues solucions, 1 i menys 1. Per tant, la factorització d'això és 2x al quadrat. En recorda, tant de seguir escrivint el factor comú per x, x1 canviat de símbol, x menys 1, per x, x2 canviat de símbol, x més 1. I per factoritzar el segon denominador també intento treure factor comú. El 4, el 12 i el 8, com a molt, són divisibles entre 4 i puc treure el 4 de factor comú. Com que dintre del parèntesis em queda una equació de segon grau completa, trobo les dues solucions amb la fórmula. I en pic he trobat les dues solucions, segueixo escrivint el factor comú, i com que a, el coeficient d'x al quadrat és 1, puc escriure directament x més 1, x1 canviat de símbol, per x més 2x, x2 canviat de símbol. Ara, per fer mínim comú múltiple, recorda que hem de factoritzar els coeficients que haguem tret a fora. Aleshores, aquí en lloc de 4, escriuré 2 al quadrat. I a l'hora de fer el mínim comú múltiple, els factors seran 2, x menys 1, x més 1 i x més 2. El 2 com a molt me surt al quadrat. La x com a molt me surt al quadrat. Tinc només aquest x menys 1. Tinc un x menys 1 a dalt i a baix. L'agafaré a un lloc on sigui. Per exemple, el puc agafar a dalt. I només tinc un x més 2 que també agafaré. Per tant, el mínim comú múltiple serà tot això que he encerclat aquí. Reescric les meves fraccions algebraiques però factoritzant els dos denominadors. I ara reexpressaré les fraccions en fraccions equivalents amb el mínim comú múltiple com a denominador. Aleshores em fixo què li he afegit d'aquí a aquí. Aquí tenia només un 2, en canvi aquí tinc un 2 al quadrat, tinc dos dosos, per tant li he afegit un 2. D'x al quadrat no n'he afegit cap, d'x menys 1 en tenia un i un, no n'he afegit cap, d'x més 1 el mateix, però aquí em falta l'x més 2 al quadrat, per tant també li he afegit un x més 2. Aleshores, el que li he afegit al denominador també li hauré d'afegir al numerador. I a la segona el mateix. Què li he afegit? Doncs aquí no tinc les x al quadrat que tinc aquí. Li he afegit x al quadrat. I a més també me falta l'x més 1, que li he afegit de gratis. Tot el que li he afegit al denominador, perquè sigui equivalent, aquí li he d'afegir al numerador. I ara que tinc les fraccions amb el mateix denominador, les puc combinar en una de sola. I ja operaré els numeradors. I a l'hora d'ajuntar-ho, molta cura amb els negatius davant de fracció. Aquí faig aquesta doble distributiva, però el negatiu m'ha de quedar restant tot aquest resultat, tot aquest numerador. Per tant, el resultat l'escriuré entre parèntesis darrere d'un negatiu. Canvio els símbols de dintre del parèntesis, ordeno de grau major a grau menor i això per mi sí que seria ja el vostre resultat final. I ara, per si t'has quedat amb ganes de més i vols seguir practicant, et deixo aquests dos exercicis. Intenta'ls fer tu sol o sol a casa i comprova que t'han sortit bé ara amb les solucions.
I això ha estat tot pel vídeo d'avui. Si vols seguir aprenent sobre polinomis o sobre fraccions algebraiques, clica al link de la descripció, que allà hi trobaràs tot de vídeos. I res més, si aquest vídeo t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis per no perdre't cap vídeo. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!